Guanyador oficial d'aquesta prova, l'atleta Carlos de la Torre del Palafrugell. Guanyadora oficiosa, carrer 4, la Ona Ratolí del Club Atletisme Escó. Guanyador oficiós masculí, carrer 3. Sortida vàlida per aquests atletes. Guanyador oficiós d'aquesta cursa, carrer 7, Àlex Hernández. Guanyador oficiós, el Xenuca Palmada del Palafrugell i la Paula Figueres de Santa Catalina.